Els Akans són un grup ètnic majoritàriament vivint a Ghana. Precisament viuen al sud de Ghana, una mica més al sud-centre, i també hi ha una part que viu a la part est de Côte d'Ivoire. Llavors hi ha una part una mica petita que viu ara mateix a Togo. Doncs són grups petits, grups ètnics petits que formen el grup gran que es diu Akan. Uns d'aquests grups petits, específicament els Fantis i els Ashantis, van anar doncs entre el segle XIV i XVIII. Podem dir que els Akans eren gent del bosc que vivíem només del que cultivaven. Per tant, cultivaven tubercles com el llamp, com la iuca, el plàtan. Els Akans són molt coneguts també per el teixit de cotó que fan allà. I el més conegut és el kente, que podeu veure, que porta molts colors, és molt xulo. Amb el boom comercial turístic al segle XX, doncs també es va fer molt famós també els talls de fusta, i això és una màscara del poble, d'un poble on hi ha un santuari de monos, on el poble viu en pau amb els animals, amb els monos, i doncs es diu Fiema al poble, i doncs aquesta màscara és de Fiema i representa els monos que viuen conjuntament amb la gent del poble.